Un cop disputada la Copa de la Reina, la divisió d'honor de waterpolo femení torna per encarar el tram final i ho fa amb un favorit clar, el Club Natació Sabadell. L'equip de David Palma és líder, ha guanyat els 12 partits disputats i acaba d'aconseguir la Copa. Tota una demostració que ara per ara és un club intractable. Estem parlant d'un equip no sé a nivell mundial, però crec que d'un dels millors equips del món, i nosaltres estem a prop. Potser queda molt, però el Sant Andreu és ara per ara un dels pocs equips que li pot plantar cara al Sabadell. A la Lliga, les de Javi Aznar van perdre de 3 gols i a la Copa, a semifinal, la van perdre per només 2. A la divisió d'honor, la diferència entre els dos equips és només de 3 punts. El tercer equip en discòrdia és el Mataró. El conjunt de Florin Bonca no acaba de trobar la tecla per situar-se en la segona plaça i ja té les andreuenques a 6 punts. La quarta posició l'ocupa el Terrassa. L'equip de Xavi Pérez, sotscampiones de la Copa de la Reina, lluitarà fins al final per poder classificar-se per als play-off. Aquesta quarta plaça és la que persegueix el Club Esportiu Mediterrani. Les de Marc Comas la tenen a només 3 punts. Darrere de tots aquests equips hi ha un grapat de clubs que lluitaran per evitar el descens. Saragossa i Rubí el tenen més a l'abast, mentre que Sant Feliu, Moscardó i Dos Hermanes estan ben enfonsats. Queden 6 partits. D'aquí a 2 mesos sabrem com acaba la divisió d'honor de waterpolo femení.